No, crec que el cas Millet és un escàndol. Crec que el cas Millet preocupa. Crec que el cas Millet ha d'obrir una reflexió sobre quins són els instruments de control sobre institucions d'aquestes característiques. I crec que en el cas de Millet estan sortint moltes més coses que les que el senyor Millet ha confessat. Per tant, el que demanem des d'Iniciativa és que es vagi a fons, tant a fons com ha d'anar, com s'ha d'anar. Que la justícia, per tant, jugui el paper que ha de jugar. I sobretot que no intentem tapar les vergonyes del senyor Millet i d'altres. Perquè tinc la sensació que el senyor Millet ha intentat tapar l'hemorràgia amb la seva confessió. I l'hemorràgia de tot el que hi havia. Crec que per la dignitat del país el que és important és que la justícia funcioni, funcioni bé i vagi fins allà on s'ha d'arribar. És a dir, fins al coneixement absolut de tot el que passava.